Farem l'imperatiu. L'imperatiu, veurem què és l'imperatiu, quan s'utilitza, com construir-lo i alguns verbs especials. Amb l'imperatiu és una oració que serveix per recomanar o per donar alguna instrucció o donar alguna ordre o alguna sol·licitud. Normalment són les expressions que utilitzem per donar ordres. Llavors tenim consell, condueix amb compte, instrucció, menja't la verdura, ordre, tanca la porta, sol·licitud, escolta'm si et plau. Totes aquestes, més o menys, que és donar ordres o demanar coses. Com es construeix? Doncs només tenim les formes del du, o sigui, del tu, del vosaltres, de l'ia, i del si, quan parlem amb vostè. Llavors, primer, la del tu. La del tu és la forma, utilitzem la forma del tu, du gibst, tu dones, i li traiem la st, du coms, i li traiem la st. Vale? No utilitzem el du i traiem la st, en la majoria de casos. Llavors, gib, o sigui, dona, com, vine, learn, aprèn, i el far és una excepció que l'infinitiu va amb o sigui, el du fars va amb umlaut, amb dièresi, i aquests que tenen dièresi, que tenen la forma del tu amb dièresi, no va amb dièresi. Altres exemples. Du redest, tu parles, doncs parla. Tu envies, du sendest, sende. Li traiem a l'st, en aquests que no tenen li traiem st. I aquí també li traiem l'st i queda rede, sende, arbeite. Sí? Li traiem tots el st. Aquests són trembare, aquests hi ha casos més o menys especials. Machst du, machst auf és desperta't, i són trembare verben. O sigui, el verb és aufmachen, però quan tu parles, quan tu dius du, machst auf, es separen i la preposició es posa al final. Doncs aquests igual, li treus el st i no li dius du. Mach auf, hör zu, is, lis. Anem a la segona persona al plural, o sigui, vosaltres. Doncs és el mateix, no canvia res, només li treus el ir. O sigui, del ir geb, de vosaltres doneu, a doneu. A vosaltres veniu, veniu. A vosaltres apreneu, apreneu. Vosaltres viatgeu, viatgeu, sí? Fart. I l'últim cas és el del vosaltres. Vostès, vostè. I l'únic que canvia és el mateix, però canviant el verb. Si tu li dius a algú, vostè dona, doncs doni vostè, seria, Si geben, doncs geben sie. Si comen, comen sie. Si lernen, lernen sie. Si fagen, fagen sie. Aquí tindrem casos especials. Alguns són els més importants. El haben. El haben funciona igual, excepte quan a la forma del tu. Hab. Tu dones, du hast, però aquí és irregular. Hab Geduld. Hab Geduld. Tingues paciència. Hab Geduld. Vostè i vosaltres. Tingueu paciència. Haben Sie Geduld. Tinguin paciència o tingui paciència. El werden, aquí que nosaltres utilitzem, el coneixem per fer el present, aquí és converteix-te o adquireix. Du wirst, doncs verde, l'excepció. Vale? O sigui, seria com agafa o carrega't de paciència. Werdet seria normal, werden Sie gesund, aquí seria el verde, l'excepció. El sein també és molt important, utilitzem el sei, aquí és l'excepció, perquè quan parles de tu, du bist, sei froh, ihr seid froh, seien Sie froh. I exemples, haben Sie Geduld, tingueu paciència, seien Sie bitte leise, estigueu quiets, fahr doch jetzt, viatja ja, geht sofort nach Hause, vés-te'n cap a casa, bitte trinken Sie mehr Wasser, beu més aigua.